vesprada i benvinguts un dia més a Comprant en Shanghai. Avui estem així en un lloc on tot és autèntic. No n'hi ha ninguna cosa estranya d'altres marques, tot és 100% autèntic. Les marques, els mòbils, les motxilles, els micros com este en el que estic parlant. 100% real. I així despedim la connexió des del mercat de Shanghai. Un plaer. Ni hao ma. Ni hao, wo hei hao. Espectacular. Senyores i senyors, estem així en la tendeta del xino, en els kimonos, en la tendeta fantàstica. I Júlia ha aconseguit que parlen valencià a la primera. Júlia, te passen la càmera, així la tens. Així estem, com li diuen a l'amic? L'amic What is your name? Your name? My name is Wang. Juan i Júlia. I com que mos han comprat uns kimonos de categoria, Juan va dir-nos ara, això és de categoria. Això és de categoria. Oh, man, sos de categoria. En el Colt Inglés. Bona vesprada. Així estem nosaltres i ahí està els que mos tenen vergonya. Que van a 2 metres de nosaltres. Nosaltres anem així disfressats per el Colt Inglés de Xinata. Anem pensant-nos en el pijama. Anem pensant, a veure si parlem en algun xino i és valencianisme. Té que ser algú Algú com... algú que tinga ese caràcter xulo. 3, 2, 1. And now, you repeat with me, okay? You repeat with me. Ready? Viva la paella valenciana. Viva Valentina Valenciana. Okay. Yes. Oh, ni hao ma, wo hei hao ni na. Bonjour, Enrique. Bonjour, Rafa. Moshu. Moshu. Mashi. Okay. 1, 2, 3, 4. You're so funny, 天气。不要讲话。Where are you from? Australia. From Australia, from Sydney, from another city, I don't know. Yes, Sydney. Oh, he's from Sydney. And you like music? Yeah. What kind of music? Rap. Oh man, you do rock? No. Okay, but... Anem a reventar-ho tot. Ens despedim. Senyores i senyoretes, quina calor que fa. La Xina que m'ha deixat el micro, en lloc de demanar-me'l, me grava. Està descollonant-se. Està passant-se un pipa. Ai, senyor! Que me'l regale, per favor. Moltes gràcies. Despedim la connexió. He parlat en Repizza, des de Mascarella hasta Xina. Au! I bueno, com podeu comprovar, estem en el centre de Shanghai. És una cosa fantàstica, plena de llums, plena de gent. I la veritat és que s'hem comprat el kimono i estem posant-nos-el en el centre de Shanghai. Una cosa preciosa. La gent se para amb nosaltres, ens mira, somriu i se fa fotos, pues perquè... Perquè porta una bata. I bueno, hi! Ahí està el xic, molt bé. Ja està suya. Espectacular. I la veritat és que molt bé. Estem anant a sopar. Sí, no, és el vídeo. Aleshores... Aleshores, a les mitges... No sé on està el sopar, però ahí estarà el sopar. La veritat és que això està ple de llums, mireu. Este és un altre Shanghai. Nosaltres coneixem el Shanghai de les Afores i després està això. Això és una barbaritat.